La primera granada sol cobrar-se mitja dotzena de vides, o una cama, que per al cas és el mateix, o pitjor. Ens mireu sense volens. Ens mireu. Tenim el gust de presentar-vos a Guillem Adenes, president d'Amnistia Internacional del País Valencià, l'organització no governamental, com ja sabeu, en defensa dels drets humans amb un prestigi mundial indubtable. Que això està ahí i que la gent de vegades també no recorda qui són els que fan unes coses sense ajuda dels governs corresponents. Nosaltres des d'Escola Valenciana duguem 6 edicions, la 6a edició de la campanya Un euro llavors de solidaritat. Hem fet un recorregut i enguany havíem pensat, i dins de les propostes que tinguérem, se van inclinar per Amnistia Internacional i sempre busquem un apartat educatiu, un apartat que tinga un enfocament directament per a l'edat dels alumnes i dels escolars. En aquest cas, es vam inclinar per dedicar aquesta campanya a conscienciar a l'alumnat valencià sobre la problemàtica dels xiquets i xiquetes soldats. Escola Valenciana, en aquest cas, en l'euro llavors de solidaritat, ens inclinem sempre en educació en valors, com és una escola en valencià de qualitat. Entre elles està educar en valors, i un d'ells és aquest. Avui han aconseguit que hi hagi un testimoni d'una persona que va ser xiquet soldat al Congo, és Lucien, que ara mateix viu a França, que ja és més major, però que va viure allò en directe, i el tindrem en una videoconferència. Amnistia Internacional alerta que almenys 19 països segueixen reclutant xiquets i xiquetes soldats. Cada dia, centenars de milers de xiquets i xiquetes participen en conflictes armats. Són utilitzats per a cometre atrocitats, pateixen maltractaments, violacions o són testimonis d'assassinats. I en el cas de les xiquetes, a voltes obligades a sofrir d'esclavatges sexuals. Les organitzacions no governamentals com Amnistia Internacional sol·liciten als estats, que encara no ho hagin fet, que ratifiquen el protocol facultatiu de la Convenció de Drets del Xiquet sobre la participació de menors en conflictes armats. És l'eina que assegura que cap xiquet o xiqueta és utilitzat com a soldat. Comme Angola, et c'est comme ça que... On s'écoute, hein? Écoutez, donc c'est comme ça que les rebelles de Kabila sont arrivés. Ell va participar a la guerra del Congo i llavors ell va formar part de tots els xiquets soldats que van fer tombar el règim, l'antic règim, on estava ell. Molt gran, era tota una manipulació política, es van enganyar, van deixar anar a l'escola, agafaven l'arma i ells no eren prou madurs, no eren prou grans per veure la importància i la responsabilitat que era el tenir una arma. Hi havia una vegada un xiquet que li deien Camilo, que significa persona lliure. Un dia uns rebels molt dolents atacaren a la seva aldea i s'emportaren a la seva mamà. Quan als pocs dies tornaren a atacar i s'emportaren a Camilo. Els soldats van convertir Camilo en un xiquet soldat i l'obligaren a fer coses molt lletges, com disparar amb una arma. Un dia va passar una cosa fantàstica. Arribaren al campament unes persones bones d'una ONG que ajudaven als xiquets i xiquetes soldats i s'emportaven a un lloc on podien tornar a jugar, anar a l'escola, escoltar música. Camilo ja no és un xiquet soldat, Camilo és feliç de nou.